Què tenen en comú Han Solo y Aníbal Lecter? ¿Qué tal, Clarice? ¿Ya han dejado de chillar los corderos? En comú tenen Camilo García. Ha donat veu a Anthony Hopkins, a Harrison Ford, a Gerard Depardieu, a Nick Nolte, a Gene Hackman. Camilo García va començar fent ambients, fent petites veus, fins que un dia va arribar la seva oportunitat, es va presentar un càsting i... Ja-tan! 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 Ens va regalar la veu de Han Solo. Han, te quiero. Lo sé. Entre tota la seva dilatada carrera com a doblador i com a director de doblatge, un dels moments més destacats va ser Cyrano de Bergerac, on ell mateix dobla a Gerard Depardieu, però és que no només va fer això, sinó que va fer l'adaptació. I si bé normalment per encaixar aquests textos es triguen entre 2 i 7 dies, en el cas de Cyrano de Bergerac, on s'havia de fer una adaptació en vers, s'hi va estar... Ja-tan! Ja-tan! 3 mesos 3. Ja-tan! Sembla que és una de les feines de doblatge més acurades i colossals que s'han vist mai. I ara els tenim aquí. Tenim a Han Solo, a Aníbal Lecter, a l'Almeria Teatre, en la pell del gran Camilo García. Un xarnego donde los haya. Veniu a veure xarnegos dijous i divendres a les 8.